Bé, doncs, molt bona tarda. En primer lloc, el que volem valorar és que ahir decaigués la llei de contractes de serveis a les persones, la llei coneguda com a popularment llei Aragonès, i que decaigués perquè cap grup va donar-li suport, excepte els grups que donen suport al govern. Això ho hem de llegir com una victòria, com una consecució de la lluita organitzada, de l'organització popular i, sobretot, de la feina, la gran feina que ha fet la plataforma Aturem la Llei Aragonès, que és una plataforma que està conformada per més de 100 entitats que representen treballadores i usuàries dels serveis públics. Serveis públics que amb aquesta llei estaven en risc, com són la sanitat, l'educació o els serveis socials, que són serveis que són essencials perquè totes puguem tenir vides dignes. I, per tant, tota aquesta plataforma ha lluitat molt contra l'ofensiva privatitzadora que representava la llei Aragonès i, finalment, s'ha aconseguit que aquesta llei no arribés ni tan sols a discutir-se al ple del Parlament. Vist això i vist que hi ha totes aquestes entitats que fa molt de temps que fan xerrades al territori, que fan accions, que hi ha hagut una gran manifestació en la que han participat milers de persones, que el sentit comú, que la gent el que demana és parlar del model de gestió dels serveis públics, que hi ha una defensa consensuada i majoritària a la societat d'una gestió, una provisió i una titularitat 100% pública de uns serveis tan essencials i tan bàsics com són la sanitat, l'educació o els serveis socials, tenim l'oportunitat oberta de generar aquest debat, de tenir un debat serè sobre el model de gestió. I precisament per això la CUP vam presentar una proposta al Parlament amb la finalitat de que es constituís una comissió d'estudi per fer una anàlisi de la situació dels serveis públics a Catalunya, també per estudiar les conseqüències econòmiques que han tingut fins ara totes aquestes privatitzacions, que cada vegada són més i que va començar el tripartit i que va consolidar Convergència, i que treballem en la possibilitat d'obrir un pla d'internalitzacions i un blindatge d'aquests serveis públics a la gestió directa. Aquesta proposta de comissió d'estudi, que ja va ser aprovada àmpliament al ple per quatre grups parlamentaris, ja és als despatxos de cada un d'aquests grups parlamentaris i estem esperant que ens la retornin signada perquè el més aviat possible puguem constituir aquesta comissió. Aquesta comissió també hauria de facilitar la creació d'una oficina que tingui la finalitat de facilitar l'assessorament i els recursos pertinents als ajuntaments amb la finalitat de que puguin iniciar processos d'internalització que avui en dia no estan podent iniciar per tota la càrrega burocràtica i tècnica que comporten aquests processos. Així que cal posar tots els instruments administratius i institucionals al servei dels ajuntaments perquè totes aquestes onades d'internalitzacions, de municipalitzacions de serveis es puguin materialitzar amb totes les garanties. I també aquesta proposta forma part de la intencionalitat que ja fa temps que la CUP posem sobre la taula en diferents iniciatives parlamentàries de crear un observatori independent de control del compliment dels contractes per part de les empreses concessionàries. A vegades se'ns vol tatxar com els del no, com els que sempre diuen que no a tot i que no tenim proposta, però fa molt de temps que la CUP en diferents iniciatives parlamentàries proposa diferents propostes amb la finalitat d'internalitzar serveis i de garantir que aquests serveis públics siguin uns serveis públics de titularitat, provisió i gestió pública, que és l'única garantia de que aquests serveis públics siguin de qualitat i d'accés universal per tota la ciutadania. Així que nosaltres seguim amb aquest bastió de lluita, amb la defensa dels serveis públics, amb la finalitat d'aconseguir que totes puguem mantenir vides dignes i també per una cosa molt important des d'una perspectiva feminista, que és que puguem socialitzar els treballs de cura, d'envelliment i dependència que avui carreguem les dones a costa d'una explotació tant remunerada com no remunerada, perquè els serveis que afectava aquesta llei eren serveis que principalment desenvolupaven dones i, per tant, amb plantilles altament feminitzades i altament precaritzades. I, a més, allà on no arriben els serveis públics,
cada vegada que es precaritzen els serveis públics se'ns està demanant també un doble esforç a les dones que arribem allà on no arriben les institucions públiques al cobrir la socialització dels treballs de cura.